Bon dia. Som tots conscients del patiment que ha tingut el sector esportiu de la ciutat en el marc d'una pandèmia. Tots els esforços tècnics que s'ha fet per l'equip tècnic de l'Institut Barcelona Esport, que fins i tot a vegades han sigut poc reeixits per qüestions pressupostàries o a vegades, al nostre entendre, i li dic amb afecte, senyor Escudé, per manca de lideratge polític. Des de Junts per Catalunya creiem que hem de ser capaços, de tot i l'emergència, hem de ser capaços de poder abordar el mitjà i llarg termini del sector esportiu de la ciutat. I avui presentem aquest prec perquè precisament el que demanem és, més enllà de l'emergència, donar resposta immediata als actors esportius de la ciutat, que posem la mirada llarga en el temps sobre les instal·lacions esportives de la ciutat. S'han donat algunes solucions davant de l'emergència, però ara creiem que cal elaborar un pla d'acció i de treball per conèixer el futur de les instal·lacions esportives de la ciutat. Ja saben vostès que fa algunes d'elles molts anys que estan construïdes, que en aquests moments ho hem denunciat moltes vegades i posat en alerta des de Junts per Catalunya, que el model esportiu a Barcelona està en risc. Ja s'estan produint en masses ocasions que ens no esportius estan entomant la gestió d'instal·lacions esportives públiques i això ens preocupa, ho hem dit en reiterades ocasions, però també ens preocupa, per tant, el dia a dia i sobretot el futur d'aquestes instal·lacions. Haurien de saber els gestors esportius, hauríem de saber la ciutadania en general, també els equips, els grups de l'oposició i fins i tot el mateix govern, quines necessitats tenen de manteniment aquestes instal·lacions esportives, quines inversions s'han de fer de cara al futur i, per tant, també quines possibles ampliacions s'haurien de poder produir també en aquestes instal·lacions per fer-les viables. Cal que els gestors puguin conèixer i compartir aquesta diagnosi, aquesta definició, el futur, definir, en definitiva, el futur de les instal·lacions esportives de la ciutat i per això també caldria un calendari. Per exemple, hauríem de saber quan s'instal·larà la nova gespa del Sardenya o de la Guineueta, o quan es reposaran qüestions tan senzilles com la tanca del Canyelles o les actuacions de millora a la piscina Sant Jordi o les millores al Martinenc, per posar només alguns exemples. Per això presentem aquest prec, per tenir aquest detall, aquest calendari i poder treballar també amb aquesta mirada llarga. Gràcies.